I avui també els proposem conèixer Cubelles d'una manera ben particular. La població augmenta cada estiu per les segones residències i turistes que passen uns dies al municipi. Entre l'oferta que tenen les persones de fora per conèixer una mica més la població, hi ha un recorregut turístic, com una gimcana per diferents punts de Cubelles i amb realitat virtual. Una iniciativa que també serveix per residents de Cubelles a l'hora de descobrir nous detalls. Hem acompanyat un dels grups que ja ha viscut aquesta experiència, que proposa conèixer la destinació d'una manera diferent i divertida. Quin era el cognom real d'en Charlie? Josep Andreu La Serra. Aquesta és una de les preguntes de la web app Recorre Cubelles a la recerca d'en Charlie, davant la casa on va néixer el pallasso cubellenc Charlie Ribel el 1896. Com una mena de gimcana, s'avança de punt a punt, superant proves i enigmes, i la iniciativa està enfocada a un públic infantil. L'any passat, amb una ajuda de la Diputació de Barcelona, es va posar en marxa aquest joc de pistes i enguany s'ha millorat el disseny per fer-lo més atractiu i entenedor i s'ha introduït la realitat virtual al projecte per fer la ruta més interactiva. Això permet poder entrar d'aquesta manera a espais tancats habitualment com el Safareig, Can Travé o l'ermita de Sant Antoni de Cubelles. Parlem d'un personatge mític d'aquí del poble, que és en Charlie Ribel, i es crea tot un fil conductor mitjançant el pirata Poca Broma. Llavors, clar, es crea aquesta història destinada sobretot a la canalla i a les famílies i es porta a un producte turístic. Una vegada coneixem aquestes curiositats i superem les proves, se'ns van donant aquests premis, que seria tota la vestimenta del Charlie, la guitarra, el nas... Una manera nova amb els mòbils, que pues, coneixes Cubelles i les seves cultures, i a més és molt divertit i emocionant, perquè amb les ulleres de 3D com que sents que estàs dintre del conte que t'expliquen tot el recorregut i que com que intenta salvar el Charlie, que és l'objectiu del conte final. Jo he descobert històries de Cubelles, després també he descobert noms d'edificis, quin any s'han construït coses, a quina casa va néixer el Charlie... Per poder fer aquesta activitat cal tenir activada la geolocalització als telèfons mòbils. Això permet anar passant pels 12 punts establerts de forma ordenada i seguint el fil de la història. Una iniciativa turística tant per a forasters com per a residents al municipi, que permet conèixer la vila d'una manera, diuen, diferent, i es pot fer sempre que es vulgui. De forma autònoma, a qualsevol hora, a qualsevol moment. Lo de les ulleres és només si vas en horari que està obert a l'oficina de turisme, que l'estiu està obert a matí i tarda i caps de setmana, pots demanar aquestes ulleres que després, quan acabes, o les retornes a l'oficina de turisme o a Finques Ferrer. Però si això ho vols fer quan vulguis i no et vols, i l'oficina de turisme pel que sigui no està, amb el mòbil es pot fer igualment. La història que ens proposa l'experiència Recorre Cubelles i les il·lustracions són de l'artista local Pere Casanovas. La ruta comença davant de l'oficina de turisme, el castell de Cubelles, i després de fer un passeig pel nucli antic, continua cap a la platja.